passar. Els colors en Càtim en aquest suport en firma. En el qual es troba la rotació, és un equip bastant xíssim. En aquest suport en firma inferior que té carrera, una mena de primera que cal una mena aquí en la maquinària d'aquella porta negra i a continuació. Aquí.
Thank you.
Guanyador de l'extrema, ho havia de fer Fabinho Chalín, però com que està en el podi, el...